was when I ruled the world. Benvinguts al programa Dia a dia al Cala de Xiver al Cosebre. Les festes patronals en honor a Sant Joan Baptista i al Sagrat Cor de Jesús d'Alcalà de Xiver al Cosebre ja estan ací. A Alcalà de Xiver es celebraran del 23 al 31 d'agost, mentre que en Alcocebre de l'11 al 14 de setembre. Un any més comptarem amb un complet programa d'activitats per a tots els públics. I també tenim festeres. Carolina, Clàudia, Lola, Victòria, Elisa, Laura, Helena, Selene, Naomi i Teresa. Seran les màximes representants de les festes patronals que començaran el dissabte 23 d'agost amb la presentació de les festeres. Pràcticament l'espectacular edifici sociocultural d'Alcalà de Xiver està acabat. Tan sols falta decidir el dia de la inauguració. Cal recordar que es tracta d'una obra emblemàtica que repercutirà molt positivament en el dia a dia de la població, ja que presenta un ventall de possibilitats per a realitzar tot tipus d'activitats. I el més important, sense estar pendent del temps que ens farà. L'alcalde Francisco Juan Mars ha destacat que és una obra que s'ha fet amb recursos propis de l'Ajuntament i en un temps rècord.
song from underneath the rubble, sing a rebel song. Don't wanna see another generation drop. I'd rather be a comma than a full stop. Maybe I'm in the black, maybe I'm on my knees, maybe I'm in the gap between the two trapezes, but my heart is beating and my pulse is starting. Cathedrals in my heart, a sweet song.
Com cada any, els veïns de Capicor d'Alcossebre van celebrar la festivitat de Sant Antoni de Pàdua amb un complet programa d'activitats. Pels més joves, el concurs de dibuixos, el bou alternatiu i els castells inflables, la desfilada de llums d'oli, la ruta de tapes, el sopar popular del dissabte i la posterior revetlla, mentre que el diumenge es va reservar per als actes religiosos, amb la celebració de la missa en honor a Sant Antoni de Pàdua i la posterior processó pels voltants de l'ermita. L'Associació Alcossebre Jove va organitzar la primera edició del concurs de castells de sorra a les platges de les Fonts, Carregador, Romana i Tropicana. En total van participar més de 50 xiquets i xiquetes, dividits en 30 grups. Cadascú va proveir-se de tot tipus d'elements i instruments playeros i disposava d'una hora de temps per a elaborar el castell. Els guanyadors van ser premiats amb entrades al pinball, viatges amb tren turístic, passejos en carruatge o un passeig en Segway. Les dades donades a conèixer per la Regidoria de Turisme referents a l'ocupació hotelera del mes de juliol en Alcossebre han estat molt positives i se situen per sobre de les registrades en les mateixes dades de l'any passat. Segons destacava l'alcalde de l'Ajuntament d'Alcalá de Xivert Alcossebre, Francisco Juan Mars, l'ocupació als hotels ha estat propera al 85%, la qual cosa supera les excel·lents xifres registrades en el mateix període del 2013, xifres que s'esperen seguir millorant durant el mes d'agost. En quant a altres indicadors turístics, durant el mes de juliol les oficines de turisme del municipi van registrar més de 8.500 consultes presencials, segons explicava el regidor de turisme, Ricardo Aguilar. L'oficina de turisme situada a la plaça Vista Alegre ha superat les 5.600 consultes durant aquest període, mentre que l'oficina auxiliar de la platja Romana va atendre un total de 1.700 consultes, rebent l'oficina d'Alcalá de Xivert al voltant de 1.200 consultes. D'altra banda, dins de l'atenció als visitants que s'ofereix des de l'Ajuntament d'Alcalá de Xivert Alcossebre, Aguilar incideix en els més de 700 turistes que van gaudir de les visites guiades que organitza l'Ajuntament a l'església parroquial i a la Torre Campanari. De fet, segons apunta el regidor de Turisme, cada vegada és més freqüent que els turistes que passen les seves vacances en Alcossebre visiten en algun moment de la seva estada a Alcalá de Xivert. Des del consistori s'organitzen visites guiades gratuïtes al campanar, l'església parroquial i el castell de Xivert.